Hola amics i benvinguts a un nou episodi de Silent Marissa. L'aventura d'avui ve dividida en dues parts. Primer explorarem l'illa de Jura i després navegarem rumb a Colonsay, així que deixeu-me que us expliqui la història. Sortim de Claro Bay, a l'illa de Guia, i creuem l'estret d'Ayla, un pas estret amb corrents intenses i paisatges imponents. Arribem a Tarver Bay, un racó solitari envoltat de muntanyes i silenci, sense cap senyal de civilització. Just davant de la proa s'alcen els pubs de Jura, tres muntanyes còniques que dominen l'horitzó, amb una silueta ben cridanera. Per dir-ho d'alguna manera, el nom no deixa gaire a la imaginació. Pubs vol dir pits en el nòrdic antic, Old Norse. La Marissa llisca amb el vent de través, totes les veles desplegades, avançant suaument, com si ja conegués el camí. A la nostra esquena, l'illa de Guia va quedant enrere, amb les seves colines verdes i la costa retallada. Més enllà, gairebé invisible, s'albira la península de Kintyre. La tripulació gaudeix d'un merescut descans, amb roba lleugera d'estiu, com si fóssim al Mediterrani. Un dia amb bona temperatura, poc habitual a Escòcia. El sol escalfa, l'aire fa olor de sal i gairebé et venen ganes de deixar-ho tot i fer una capbussada. Un cop a l'estret, el vent es canalitza entre les illes i s'obre fins a quedar gairebé per la popa. Aquartelem la vela per evitar una trajossada violenta. És el moment perfecte per muntar un preventer. Però no ho fem. I com sol passar, més tard ens en penedirem. El vent arcia i la navegació es complica. La marea ens empeny juntament amb el vent i arribem a velocitats de fins a 10 nusos sobre el terra. Anem ràpids, sí, però també inestables, amb el vent gairebé de popa i sense preventer, que és l'amarrador de la botavara. El risc de trasjossada és real i perillós. Deixem enrere l'estret i ens apropem a l'entrada del Loch Tarbert. El vent, que abans ens empenyia amb força, ara ens ve gairebé de cara. És hora de baixar les veles i preparar l'entrada al fondeig. L'entrada al Loch Tarbert no és només complicada, també és remota. Som a la costa oest de Jura, una illa salvatge i poc habitada. Malgrat ser la 8a illa més gran d'Escòcia, Jura compta amb prou feines amb 200 habitants i tots ells concentrats a la costa est, a l'altre costat de l'illa. Aquí, a aquesta banda, no hi ha res. Si alguna cosa surt malament, qualsevol ajuda trigarà molt a arribar. Amb això en ment, en endinsar-me als estrets de Cunnamull, demano ajuda a la tripulació. Tenim roques a babord i a estribord, deixant-nos només un passadís estret marcat per uns pals alineats a terra. És un moment de precisió i de confiança mútua. Seguim la línia imaginària que és la prolongació dels dos màstils a terra que veiem per la proa. Hem de trobar aquests altres dos màstils a estribor que indiquen el moment exacte per virar a babor. Però, malauradament, aquests dos màstils no van aparèixer mai i vam haver de confiar en la navegació per satèl·lit. Cal entendre que el manteniment d'aquests marcadors depèn completament de voluntaris i, com he esmentat abans, aquesta és zona remota. Així que no hi ha més a dir, tret d'agrair la feina que han fet mantenint la cartografia i els pocs màstils que encara resisteixen al pas del temps. El vent i la marea no són del nostre costat.
hem de portar els gairebé 12 metres i 7 tones de marisa per la part més estreta del Cunham Moor. Entre la roca d'estribord i la de babord, gairebé només tinc 90 metres de marge. Però ja podem veure el fondeig i a Càndida, els nostres amics que ens esperen ja fondejats. El seu velè, un Sigma 41 de quilla fina d'uns 2 metres, és molt més ràpid que Marisa. I en Richard, el seu capità, és un navegant experimentat que sap ben bé el que fa. The ball until you have at least 6 meters of anchor down, okay? Don't throw the ball until you have at least 6 meters of chain down. Okay, drop the anchor. Ready? How many meters? 5. Going. Drop it. Slowly. Slower. Slowly. Wee bit slower. Dropping. Okay, keep going, keep going. 10. Stop at 25. 20. Stop at 25. 25, stop. Ja estem fondejats. Marisa i Càndida passaran la nit aquí, ben protegits, en aquest racó apartat de Jura. Les tripulacions probablement es reuniran més tard per sopar, xerrar i compartir algun licor que ajudi a passar la nit, que s'anuncia ventosa. Us vull ensenyar al Google Maps el lloc exacte on hem fondejat, perquè pugueu veure des del satèl·lit com n'és d'encantador i remot aquest racó, perquè malauradament fa massa vent per volar el dron. En llevar-nos ens vam endur una sorpresa. El dinghy de Càndida havia desaparegut durant la nit. Amb ratxes de fins a 30 nusos es va deslligar i la corrent se'l va endur. Vam saltar al nostre i vam començar la recerca.
Finalment el vam trobar en un lloc insòlit, encallat sobre unes roques a gairebé 2 metres sobre el nivell del mar, com si algú li hagués deixat expressament. Per sort estava intacte, així que tocava rescatar-lo. Malauradament no em vaig portar la càmera. En la versió en anglès deixaré que sigui la Claire qui ho expliqui. La seva veu es pot sentir al fons en la gravació. I'm hearing the music from Pirates of the Caribbean. Rescue mission. Rescue mission. Gavi rescue mission. Us preguntareu per què l'Ian va en aquella posició tan estranya al dinghy. Doncs resulta que li fa por mullar-se. Sí, ho heu sentit bé. Mai havia conegut un mariner amb tant de respecte per l'aigua. A la tarda vam hissar només la Gènova i, amb el vent a favor, vam deixar que la Marisa es llisqués suaument cap al nostre següent destí, a Queens Bay, a l'illa de Colonsay. Aquesta vegada van navegar al costat de la Càndida, a veure si per fi aconseguim atrapar-los. Cloaked in folds of midnight waters, side by side, we sons and daughters, we set forth for no king's orders, but we'll sail together. Hold fast, tides are turning, flames roar, fires are burning, we'll all be returning if we sail together. No podem atrapar a Càndida. Ben aviat es converteix en un punt a l'horitzó. Només arribar a Queens Bay ens vam adonar de l'error. How your boat is moving. Christ. Pensàvem que amb el vent afluixant passaríem una nit tranquil·la, però That's crazy. no. Yeah. That's all right, because Xavi will put either music or he'll talk over it. Oh no, Claire, per què hauria de parlar per sobre vostra? Millor escoltar la vostra conversa. All right. Somebody's engine cut out? Is that what they're doing? Is that why they're together? Els homes de l'expedició vam decidir sortir d'excursió per una pinta. Vam pujar per la colina fins a la badia veïna de Scalasage, on hi ha un hotel amb el que probablement sigui l'únic pub de l'illa. Vam prendre la nostra cervesa i vam emprendre el retorn, de seguida, esquivant cabres i ortigues traïdores, perquè ja començava a fosqueixar i no era bona idea caminar per aquelles colines ni tornar amb el dinghy a les fosques, i menys amb aquest onatge.
Però el que no esperàvem va passar. La bateria del motor elèctric del dinghy de la Càndida va fallar, cosa que va precipitar la segona operació de rescat de les vacances. Subscriviu-vos al canal si voleu continuar acompanyant-nos en les nostres aventures. Crec que canviarem alguns plans. La tripulació ja comença a estar una mica tipa de tant fondeig. Potser ha arribat el moment de replantejar la ruta i trepitjar alguna marina. A veure què passa amb el proper episodi. No, me falling off another boat. Rather rescue. Rescue, Jesus.